nom és Jaume. My name is Arnau. Me llamo Noemí. Em dic Clàudia. Ja m'apel Lídia. El meu nom és Rubén. My name is Gerard. Me llamo Maria. Em dic Ruth. Ja m'apel Aina. El meu nom és Àlex. My name is Joel. Me llamo Angelina. Tramuntana. Som el grup d'exiliats i hem treballat sobre els Pirineus i l'exili.